La novel·la, quin punt? Quin punt hem de posar? 90.0. Calleu totes, calleu, que avui m'ha parat que li ha un beso. Simplemente María. Un relato que durante una hora continuará llenándola de emoción todos los días, de lunes a viernes, a partir de las 4:30 de la tarde. Supercadena 72 presenta Pues jo vaig començar no te vull dir de la cuneta, però la meva mare era una repuntadora, era sabatera, hasta tota que nostra, feien feina una cotxeria amb un parell de veïnades. Jo me vaig dedicar més a fer cosetes com si sa vivo, bordonet i aquestes coses. Si després m'hagués anat a estudiar Belles Arts a Barcelona, però com que ma mare estava ficada dins aquest món, li ajudava i me va agradar. El primer de tot feia, rebaixava i també repuntava. Claro, yo tenía 8 años y me decían, pero ¿cómo te vas a ir a trabajar? Mi hermano habló en la fábrica que él iba y le dijeron, pues que venga contigo, y empecé. Yo llegué en el año 64 a Inca. En aquel año había cantidad de fábricas que necesitaban gente para trabajar y siempre he trabajado en lo que es el costurero o el aparado. Jo vaig començar als 16 anys. Tenim amics, veïnats, família i cosins. Jo vaig començar des de molt petita, perquè era del meu pare i del meu tio. Bé, primer va ser del meu predí. Quan ets petit, totes aquestes coses t'agraden. Quan tornes gran, doncs és la feina que agafes perquè no n'hi ha d'altra. Jo vaig estudiar disseny gràfic i fotografia, per tant no té res que veure. El darrer pensament quan jo estudiava era que acabaria fent feina a la fàbrica. Clar, jo havia estudiat interiorisme. Tens 21 anys, acabes d'estudiar, arribes i te diuen, au, ja tens els bitllets i faràs Hong Kong, faràs Tòquio. Eren fires ja molt consolidades i a part de, clar, te podries permetre el lujo d'anar a visitar un país nou. Quan entrava ja de dins saló de cola i de pell, si són olors que han marcat la meva infància. I de jo, quan vaig acabar COU, vaig estudiar Administració i Direcció d'Empreses. N'hi ha que de petites tenen altres vocacions, o medicina, o vocacions molt clares. Jo no, la meva il·lusió era fer feina a la fàbrica, que era de mon pare, el meu tio i la meva tia. I això són els bisabuelos. Les eines d'espredí, tot això sí que ho varen guardar. Las mujeres no estábamos tan bien vistas, eran más machistas los hombres. Tú esto no, porque esto no es trabajo vuestro, esto no, porque esto lo tenemos que hacer nosotros. Y hoy no. Hoy tú puedes hacer lo que hace aquel y lo que hace cualquiera. Que a vegades nosaltres a vista ens pensaven que eren més fàcils de fer les dels homes que les nostres. El patronista o el traïdor batallen, però tu has de saber com l'has de muntar. Yo me acuerdo que hubo un curso para aprender mujeres a aprender a cortar y la única que se presentó fui yo porque estaba dentro del comité de empresa. Entonces me atreví, pero hicieron lo posible y lo imposible para que no siguiera porque según ellos son cosas de hombres, las mujeres no tenían que cortar. Això que jo vagi a vendre en les mostres dins la maleta els xoca un poquet. Sí que és vera, però no m'han posat inconvenient, simple i senzillament els sorprèn. Potser segons quins homes més majors a l'hora de fer negocis, potser mon pare li dona com a més seguretat que una dona jove. Això potser sí, però no m'ho han reflexat. Jo era una persona que vaig créixer dins aquella fàbrica, ben que dir, per molt que hi hagi homes i dones. No li va pareixer estrany que entràs allà de repente i agafàs el relevo de mon pare. Tenim 15 dones i 20 homes, ben que dir que estem quasi igualats. El millor també és que fins ara hi ha hagut una sèrie de feines dedicades a homes perquè la majoria de gent que estava a la gerència eren homes. Perquè al final amb ganes se fa tot.
I en el procés final d'encapçar la bota mai han tingut cap home, sempre ha hagut dones, no sé per què. Ara no veig una dona desvirant, per exemple, i tampoc veig un home fent unes bordes. Me dona que pensar que no hi ha cap dona muntadora. Jo crec que serà una cosa que cercaré. Jo crec que una dona té empenta i si ha de fer una cosa la fa. El manco és que jo conec i no t'atures a dir no sé, provarem. Pues hi havia un Tedo, se va jubilar. A vegades ve qualcú i diu mai havia vist una dona teant. Diu, bueno, pues ara en veus una i no passa res. Una vegada que agafes la tècnica de escotxillotar i de mirar que les pells estiguin sanes i que no estiguin tarades. A més, cada vegada tot evoluciona més, les màquines tallen més, ja emplees més troquels que no patrons. A un home potser no li oferien mai cosir, potser n'hi hagués hagut. És igual d'important la feina d'una repuntadora que d'un muntador. Que potser hi ha feines que no fan dones i hi ha feines que no fan homes, sí, però realment són sabaters, tots. Casi se está luchando ahora por lo mismo que hace 25 años, porque la mujer gane lo mismo que los hombres. Si una persona fa una cosa difícil, si és dona, no és tan valorada com si és un home. Malament estiguessin tots dos de la primera categoria, ell sempre guanyava més que jo. Por eso siento un poco de nostalgia del tiempo aquel y a la misma vez pena de que no hemos avanzado nada. Nosaltres de Lloseta eren moltes fàbriques i han quedat a no res. Jo no tinc cap fill que sigui sabater. I antes era el que feien, que si la mare era sabatera, la filla era sabatera. En general, el públic cada vegada té més afició a anar d'excursió. Clar, sempre tenim la competència de marques italianes i marques alemanes que intenten entrar en el mercat espanyol, però tenim una situació bastant consolidada. Per nosaltres està ara difícil el moment. La moda canvia molt aviat, la gent vol canviar de roba de sabates molt aviat i ser d'un producte més poc durader. La indústria de la sabata, si tenim sort de poder fer relleva generacional del taller, tot anirà bé, perquè considero que és un producte molt especial i que realment tenim la sort que som dels únics que ja estem fent aquest tipus de sabata. Ara bé, sí que és molt complicat que gent jove s'involucri en un taller. L'any que ve, si Déu vol, jo ja me jubilaré. I ara jo enseny una lota perquè quedi en el meu puesto, perquè si no... Habría que pedir a los empresarios que no se lleven el trabajo fuera, darle alguna motivación para que volviera otra vez Inca a tener la industria que tuvo en aquellos tiempos. És guapo conservar totes aquestes coses, Sí, perquè si ho tiràssim tot... És vera que sempre s'han dit sabaters. I de fet, quan vas a segons on i te diuen quina és la teva feina i dius sabatera, no saben on t'han de col·locar. Que ja m'ha passat, me diuen a l'oficina. No, a l'oficina no. Una part molt important que continua amb això és per tradició, com és de suposar, la sang que estira molt. Disfruto molt de veure fer una sabata, realment, perquè sí que és vera que la creativitat sempre m'ha agradat. Yo he sido zapatera, como aquel que dice, desde que nací, pues quiero retirarme en los zapatos. Les cortes sempre m'han agradat molt. I veig que m'he retirada i sempre he dit que he passat molt de gust de feina. Si me demanen, t'agrada la fàbrica, t'agrada fer sabates? Pues sí, és que no puc dir que no, és que és la meva vida.